trobem a l'Escola Pau Vila d'Esparreguera i avui ens agradaria ensenyar-vos la instal·lació audiovisual que hem fet. És una instal·lació bastant sol·licitada en centres educatius, donat que la tendència ara a les escoles noves és fer espais polivalents, com el que veieu aquí. I la polivalència ve donada perquè principalment es fan activitats d'esport per una banda i també es dona la possibilitat de fer activitats culturals com teatre, música en directe o qualsevol tipus de presentació que s'hagi de fer a l'AMPA, als alumnes, etc. En concret, Audiocerver el que ha fet aquí és la dotació de l'equipament audiovisual, que consisteix en un equip de so amb les característiques que ja hem comentat anteriorment en alguns dels vídeos. Això no deixaria de ser un pati SX amb una consola de control molt simple, amb un volumen per canal, fàcil de fer anar, com sempre diem, és imprescindible que sigui fàcil de fer anar, té un calaix, etc. Però la novetat principal en aquest pati SX és que a sobre li hem afegit aquesta plataforma per poder ubicar-hi un portàtil, que ens anirà molt bé per llançar música, per tenir apuntat aquí potser l'escaleta de l'acte que anem a fer, etc. I, sobretot, aquesta consola de control de llums. Tot el sistema va connectat a les connexions que hi ha a la paret, àudio, il·luminació i corrent, i aquestes són les úniques connexions que l'usuari haurà de tenir en compte abans de començar a gravar. Tot és molt senzill de posar en marxa i de connectar. Sobre els projectors de llum que hem escollit per posar aquí, fixeu-vos que n'hi ha 3 per banda, estan protegits com no amb un sistema de reixes, perquè com dèiem també es fan activitats d'esport, podria anar-hi a parar algun pilotasso sense voler, però evidentment s'ha de protegir el sistema de focus. I els 3 focus que hi ha per banda n'hi ha 2 tipus. Ara encendré els que diuen de tipus Fresnel, que són els projectors de llum que s'han fet servir tota la vida al teatre, que són els que donen millor qualitat de llum per il·luminar la cara dels actors. Aquest tipus de projectors de llum també tenen la possibilitat de fer color, tenen una roda de color que es diu, i jo puc anar canviant el color de la roda. Però la seva principal funció seria la llum blanca. Per la llum de colors ja hem posat aquests altres 2 focus per banda, que són de tipus LED. Poden ser vermells, verds, blaus o qualsevol tipus de combinació entre ells. Aquest tipus de focus va molt bé perquè consumeixen molt poca corrent, són molt fiables. Aquests són de la segona generació de LED, que es diuen Power LED, tenen més potència que el LED convencional i donen més anys. I van molt bé per aquest tipus d'aplicacions. El que passa és que per generar llum blanca, no sé si es pot observar ara, la llum blanca dels Power LED no és tan agradable, per dir-ho d'alguna manera, com la del Fresnel de tota la vida. Per tant, sempre ens agrada posar un parell de Fresnels com a mínim per il·luminar les cares i la resta de focus siguin LED per fer colors. D'acord? Tot aquest sistema de llums està controlat per la consola que ja heu vist abans, mitjançant uns ajustos molt simples. Per exemple, aquests 4 d'aquí són els que controlen el Power LED, hi ha un nivell, llavors hi ha cada un dels colors, vermell, verd, blau, podem combinar qualsevol d'ells, i el Fresnel també té el seu volumen i també té les seves rodes de colors, que podrien anar fent combinacions entre una roda d'una color i una altra. Ja a nivell d'usuari una miqueta més avançat, comentar que es poden fer programes. Fer programes vol dir programar en aquests botons d'aquí escenes. Llavors, simplement, en cada una de les escenes hem ajustat uns colors i unes intensitats que ens ha interessat. I després, durant l'obra de teatre, anirem apretant els botons en funció de quina escena estem. Una escena amb color blanca, principalment una mica de lila al voltant, o blanca amb vermell, amb verd, amb blau, tot vermell, vermell amb un toc de taronja, no sé, tot verd, algunes combinacions més que es poden fer gravant escenes. Evidentment, Audiocerver, quan fa la dotació d'un equip d'aquestes característiques,
està molt al costat de l'escola, fa un primer curs de com es poden programar aquestes escenes i com es pot fer anar, i evidentment doncs estem molt al costat vostre. Si algun dia un acte és el primer acte que fem i tenim por perquè la por escènica de no haver-ho fet servir mai, doncs evidentment sabeu que sempre nosaltres us acompanyem perquè ens agrada que l'acte sigui un èxit i que funcioni perfectament. Molt bé, doncs fins aquí era el que podíem explicar avui. Ja ens anirem veient si voleu anar entrant al nostre canal de YouTube, d'acord? Que vagi molt bé. Adéu.